Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició. Parlem d'esport. Estem a dimecres, dia 12 d'agost. Avui escoltarem algunes de les cançons de Mira què passa, com la que està sonant, s'anomena Siente mi corazón. A més, en el dia d'avui parlarem de l'actualitat pel que respecta al Villarreal Club de Futbol, també del partit d'aquesta vesprada de presentació del Club Esportiu Silló. A banda, també parlarem d'atletisme i de la informació esportiva a nivell local, provincial, autonòmic, nacional, com també internacional. Comencem. Bé, parlem d'esport en aquesta edició número 29 d'aquesta primera temporada, sent actualitat diària, i ho fem parlant de l'actualitat pel que respecta al Villarreal Club de Futbol. Comencem parlant del Villarreal B, que ja treballa en Oliva. El Villarreal B ha iniciat el seu estat de pretemporada en l'hotel Oliva Nova Golf de Oliva, una estància que es prolongarà fins al proper dissabte, dia 15 d'agost. Allí l'equip entrenat per Paco López disputarà dos partits amistosos. El primer serà aquesta mateixa vesprada en el Torre Levante, mentre que el dissabte el rival serà l'Alcira. En els dos partits, els grocs intentaran continuar amb la seva bona ratxa de resultats. Dombano, el filial groguet, acumula 5 victòries i tan sols una derrota en la fase de preparació. Els partits que ha jugat fins al moment el Villarreal B d'aquesta pretemporada han estat els següents: el Real Betis B contra el Villarreal B, que va concloure amb victòria dels grocs, el Villarreal B per 1-2. Albacete Villarreal B, victòria també per als de Paco López per 0-1. Cartagena Villarreal B, que també va acabar amb victòria groga per 0-1. La Roda Villarreal B, que va concloure amb victòria de la Roda per 1-0. Olímpic de Xàtiva Villarreal B, els grocs el Villarreal B es va imposar per 0-2. I el Real Madrid Castilla contra el Villarreal B, que també va guanyar el Villarreal B en un camp complicat davant d'un rival difícil, com és el Real Madrid Castilla. El resultat fou de 1-2. Així, al filial groc encara li queden per disputar dos amistosos abans de comença la temporada. Els partits que li resten són els següents. Avui, dimecres dia 12 d'agost, Torre Levante Villarreal B es disputarà en Oliva a les 6 de la vesprada, mentre que dissabte dia 15 d'agost Alcira Villarreal B, també a les 10 del matí. Aquesta és l'actualitat pel que respecta al segon equip, a la segona equipació del Villarreal, el Villarreal B, però també hem de comentar-vos l'actualitat pel que respecta al primer equip, perquè ja saben que continua la seva pretemporada. Aquest proper cap de setmana disputaran el seu últim partit de pretemporada. Ja ho he parlat el defensa Antonio Rucavina. Han parlat de com veu la pretemporada i d'altres temes. El defensa del Villarreal, Antonio Rucavina, ha reflexionat avui després de l'entrenament matutí sobre la dura pretemporada que l'equip està realitzant. Diu que està sent una pretemporada dura, però clar, aquest any juguem 3 competicions com són la Lliga, la Copa del Rei i l'Europa League, i necessitem preparar-nos bé i començar la temporada amb ganes. Hem guanyat de molts partits de pretemporada amb equips de nivell. És cert que els resultats no compten, per això ens fa falta la confiança. Crec que podem estar bé en la pròxima temporada. A banda, parla dels resultats i de com afronta, Rucavina afronta el pròxim partit davant de l'Sporting de Gijón com a més importància per a la proximitat de la data en el començament lliguer. Assenyala, com de seguida escoltarem en l'àudio, el pròxim partit és davant d'un equip que tenim en la nostra lliga, com el Llevant,
no com altres partits internacionals que ja hem tingut. Finalment, Rukavina s'ha mostrat optimista de cara a la pròxima temporada. Diu que hi ha 13 competicions importants de la temporada 2015-2016 i en ment és això. Escoltem les paraules del defensa del Villarreal, Antonio Rukavina. Una pretemporada, claro, dura, pero normal porque este año jugamos 3 competiciones y claro, necesitamos preparar bien y claro, entramos en una temporada con ganas, claro, ganamos muchos partidos y buenos equipos también y claro, ahora, pero uno es partidos amistosos, otro es partido para puntos, pero claro, tenemos confianza ahora y creo que podemos entrar bien en esta temporada. Todos jugadores saben que necesitamos hacer en el campo y creo que es bien y por eso pienso que en esta temporada defensa creo que puede mejorar desde el año pasado. Creo que este partido contra Sporting nos puede ayudar porque tenemos muchos equipos de este nivel en Liga Española y creo que es una buena prueba, como el partido contra Levante. Aquí tenemos muchos partidos y 3 competiciones y tenemos tiempo para jugar todos y esto para mí es importante que estoy bien físicamente y claro, en cabeza y estoy bien. Año pasado vemos que podemos jugar bien y en Europa también y creo que podemos este año un paso o 2 pasos más a ganar a Europa. Ahí escoltaven amb les paraules d'Antonio Rukavina. Bé, tanquem l'actualitat del Villarreal de futbol i ho fem parlant de l'agenda del pla de treball que està realitzant aquesta setmana el primer conjunt del Villarreal de futbol. Ja saben que ha estat una mica canviada aquesta agenda en aquesta setmana per diverses coses que s'han produït. Per exemple, ahir, dia 11 d'agost, només va entrenar de matí a les 9:30 entrenament del Club de la Mare de Déu de Burriana, però l'entrenament que hi havia programat ahir a la vesprada es va anul·lar. En el dia d'avui s'ha entrenat a les 9:30 al matí en la ciutat esportiva. Demà s'entrenarà també, demà dijous l'entrenament també serà a les 9:30, l'entrenament de la ciutat esportiva. El dijous a les 9:30, el divendres a les 9:30 entrenament de la ciutat esportiva del Villarreal i a les 12:30 ofrena als patrons de Villarreal. I el dissabte a les 11 sortida des de Castellón de Gijón i a les 9 de la nit el disputarà l'últim partit de pretemporada, com diem, Sporting de Gijón contra Villarreal Club de Futbol. I el diumenge a les 12 de la nit i en tot el dia. El diumenge el Villarreal, el primer conjunt del Villarreal, gaudirà del seu dia de descans. Bé, així tanquem l'actualitat perquè respecta al Villarreal de futbol en el dia d'avui, on han parlat del bé, han parlat també de la seva agenda, com també hem escoltat les paraules en l'àudio d'Antonio Rukavina i de com està preparant-se. Anem ja a l'actualitat perquè respecta al conjunt albinegre. Ja saben que aquesta vesprada, a partir de les 7:15 del Club Esportiu Castelló, es presentarà davant la seva afició en Castellà. El Castelló per fi arriba a Castellà després de la seva peregrinatge veraniego per diversos punts de la geografia provincial i valenciana. Serà el quin partit d'una pretemporada en la que els de Ramon María Calderé han fet ple de victòries, això sí, davant rivals de menor entitat. Aquesta nit, a partir de les 8 de la vesprada, es disputarà aquest partit, però abans, 3 quarts abans de les 7:15 començaran els actes de presentació dels jugadors que estaran en la temporada 2015-2016 amb el conjunt orellut. Els albinegres tindran davant a un enemic superior, un Reus deportiu, segons Calderé, fet per estar la pròxima temporada en el grup d'equips que aspiren a pujar a la segona divisió A, i que exigirà molt més al de Castellà. Serà una bona prova, perquè ens va posar en el lloc en el que realment estem en aquests moments. Així ho diu el tècnic Ramon María Calderé, al que li haguera agradat una pretemporada algo més exigent per als seus, contra algun rival més que militara en segona divisió B o inclús en la segona divisió A, en la categoria de plata del futbol espanyol.
Castàlia hi haurà avui en la gespa l'examen més exigent de l'estiu en el pla esportiu. El de Serrades espera altre examen no més complicat per al president del Castelló, David Cruz. Els aficionats que vagin aquesta nit a l'estadi protagonitzaran un plebiscito per aprovar o per reprochar la gestió de Cruz en una pretemporada marcada a nivell social per els elevats preus dels abonaments a grans rasgos, entre el 40 i el 60% més cars, depenent de la zona de l'estadi, que és de la passada campanya, tot i continuar militant de la mateixa categoria després del forçat intent d'ascens. Això vull dir que han pujat un 45% els preus de cara a aquesta temporada. Com es diem, també es farà la presentació. Mentre la grada albinegra parla per primera vegada en Castàlia, baix de la gespa, un senzill acte de presentació de la plantilla previst a les 7:15 permetrà als seguidors orelluts conèixer un a un als encarregats de traure el Castelló del pou de la tercera divisió la pròxima campanya, encapçalats tots ells per Ramon Maria Calderé, l'home que repeteix en la banqueta. Només 10 jugadors és Guille Vázquez, Javi Selvas, Rubén Suárez i Juanra, entre d'altres, repetiran en presentació oficial amb la samarreta albinegra. La resta, un bon grapat de novetats entre les que es destaca la tornada de Marenya al club, amb el que es va fer un nom o la nova pólvora amb l'atac, Rubén Fonte i Zaizar. Seran presentats tots ells aquesta vesprada en Castàlia. Els actes previstos al partit davant del Reus anuncien una tensió que se militarà una vegada tire a rodar el baló en Castàlia. A partir d'ahí, només el futbol espera que siga el protagonista en la nit en la que el Castelló demostrarà quin potencial anirà en la pròxima temporada, en la 2015-2016. En recordem, avui els actes de presentació, 7:15 la presentació de la plantilla i a les 8 de la vesprada, com diem també, partit amistós de pretemporada en Castàlia. Un partit que enfrontarà un conjunt del grup 6 de la tercera divisió, com és el Castelló, amb un que milita en la segona divisió B, com és el Reus Deportiu. Però abans d'això, tot a les 6:15 de la vesprada, es farà la tradicional visita a la ermita de la Mare de Déu del Lledó. Per cert, d'altres temes, perquè respecta al conjunt albinegre, perquè ahir també es produïen canvis en el que respecta al la directiva, perquè un dels que fins ara havia estat com David Cruz davant de la... Bé, com es comentava ahir a la vesprada, el Castelló confirmava la informació que es contava ahir, entre d'altres coses, en Ràdio Castelló en la cadena SER. García ven quasi tot el seu paquet a Cruz i deixa d'aquesta forma el Consell d'Administració del Club Esportiu Castelló. Amb aquest assumpte tanquem l'actualitat albinegra en el que respecta al dia d'avui. Parlem de la Lliga, perquè hi ha canvis en la tercera jornada de Lliga. Per exemple, el partit Atlético-Barça es disputarà el 12 de setembre a les 8:30 de la vesprada. Es parlem dels partits. El divendres, dia 11 de setembre, corresponent a la jornada número 3 de la Lliga BBVA de la temporada 2015-2016, el jugarà el Llevant Unió Esportiva contra el Sevilla, i el dissabte en disputaran un total de 4 partits en aquesta tercera jornada. A les 4 de la vesprada, Espanyol Real Madrid, a les 6:15 Sporting de Gijón contra València, a les 8:30 de la vesprada nit, Atlético Madrid-Barcelona, i a les 10 de la nit, Real Betis-Real Societat, que es podrà veure per Teledeporte. I el diumenge hi haurà un total de 4 partits de primera divisió en aquesta jornada número 3 de la Lliga BBVA de la temporada 2015-2016. Granada-Villarreal, Athletic Club de Bilbao-Getafe, Celta-Las Palmas, com també Màlaga-Eibar. El de Granada-Villarreal el 12 del migdia, a les 4 Athletic Club de Bilbao contra el Getafe, 6:15 Celta-Las Palmas, i a les 8:30 de la vesprada del diumenge Màlaga-Eibar. I el dilluns dia 14 de setembre, per tancar la jornada número 3, es disputarà a les 8:30 de la vesprada un partit que enfrontarà al Rayo Vallecano amb el Deportivo de la Coruña. Aquests són alguns canvis pel que respecta a la jornada número 3 de Lliga de cara a la propera temporada, la 2015-2016.
Bé, continuem contant-vos més actualitat pel que respecta al dia d'avui, així en parlem d'esport, perquè també hem de parlar de la segona edició de la Nit Run, que es celebrarà aquest proper divendres en la localitat castellonenca d'Orpesa del Mar. De fet, aquest matí s'ha presentat en roda de premsa la segona edició de la contrarrellotge per equips Night Run, que celebrarà a Orpesa del Mar divendres que ve, dia 14 d'agost. La Night Run, que transcorrerà per la Via Verda, tindrà la seva sortida en platgetes i l'arribada es realitzarà al Pinarer del municipi, 5 quilòmetres amb un format de crono per parelles i equips, on la primera sortida es donarà a les 8 de la vesprada i cada minut successivament aniran sortint els diferents equips. Sònia Bellés, regidora d'Esport, ha destacat l'alta participació, ja que aquest any seran 87 els equips i parelles que disputaran aquest esdeveniment esportiu, aconseguint així arribar als 340 esportistes, una participació més gran que l'any anterior. Toni García, gerent d'Evasió Running, anuncia que disposarà d'un autobús que facilitarà la logística dels corredors i realitzarà rutes circulars des de la zona de meta fins a la zona de sortida. A més, com a novetat, aquest any s'ha marcat un punt d'animació en el trajecte, on música i il·luminació aportaran ritme i color als participants. Una altra novetat és que aquest any alumnes de l'Institut de Torre del Rei col·laboraran activament de manera voluntària en la Night Run, ajudant en la part logística i en els punts d'avituallament. L'alcalde d'Orpesa del Mar, Rafael Albert, per la seva banda, ha afirmat que iniciatives esportives com aquesta, a més de promoure i publicitar el nom d'Orpesa, ajuden a dinamitzar l'economia del municipi. En aquest sentit, ha recalcat que cada vegada es realitzen més esdeveniments esportius en època estival, oferint d'aquesta manera un turisme alternatiu al del sol i la platja. Finalment, Rafael Albert, l'alcalde, ha afegit que des del consistori d'Orpesa es va a donar suport sempre a aquests tipus d'esdeveniments que aporten diversitat als visitants de la localitat. Bé, i tanquem l'actualitat esportiva a nivell local i provincial i ho fem parlant d'un altre punt, en aquest cas, del món del bàsquet. Perquè ja saben que en res tenim la nova temporada i ja està la convocatòria de jugadors de cara a la pròxima temporada. El Amics del Bàsquet ho acaba de publicar aquesta mateixa vesprada. La convocatòria per als equips de cantera de l'Amics del Bàsquet són els següents. Jugadors de júnior nascuts entre l'any 1998 i 1999 deuen presentar-se el dilluns 31 d'agost a les 5:30 de la vesprada en el Ciutat de Castelló, on començaran els entrenaments. També els entrenaments dels jugadors cadets nascuts entre l'any 2000 i 2001 començaran els entrenaments el dia 24 d'agost, dilluns, a les 4:30 de la vesprada en el Poliesportiu Ciutat de Castelló. I els jugadors infantils nascuts en l'any 2002 i 2003 deurán presentar-se el dimarts, dia 25 d'agost, a les 4:30 de la vesprada en el Poliesportiu Ciutat de Castelló. La principal finalitat és que les alegries aconseguides en la temporada anterior, la 2014-2015, es tornen a repetir en aquesta temporada, tant per a la nostra LEP, la LEP de l'Amics del Bàsquet, com per als equips també de la cantera del club. Anem a més temes pel que respecta a l'actualitat esportiva i parlem d'un partit que es jugava ahir, el partit de Ciutat de Palma, que enfrontava en Mallorca al Real Club Esportiu Mallorca davant el Llevant Unió Esportiva. El partit va estar molt igualat durant la major part del mateix, però finalment el conjunt llevantinista va aconseguir la victòria i el trofeu Ciutat de Palma. La primera part va ser la més equilibrada del partit, uns 45 minuts que van comptar amb ocasions per als dos conjunts. Al descans va arribar amb empat a 0 en el marcador. I a la segona part del partit el Llevant va ser superior al conjunt local i aprofitant algunes errades del conjunt local del Mallorca, el Llevant va aconseguir marcar l'únic gol del partit, un gol que va arribar en el minut 55 i que va ser obra de lateral Iván López. Finalment el Llevant de Unió Esportiva va guanyar per la mínima 0-1 al Mallorca i d'aquesta forma, a més de guanyar el trofeu Ciutat de Palma, també torna a conèixer la victòria. De seguida parlem de la final de l'atletisme de la Supercopa d'Europa que es va disputar ahir entre el Futbol Club Barcelona i el Sevilla, un partit molt igualat també, que va concloure amb pròrroga inclosa, i en l'última part de la pròrroga, la segona part de la pròrroga, es va decidir el marcador a favor del conjunt culer, un resultat de 5-4
que de seguida parlem d'això. Però abans parlem d'atletisme, perquè ja se saben quins seran els atletes que seran en el campionat del món. En la prova de 800 serà l'atleta Kevin López, que pertany al club Night Running. En la prova de 1500 estarà David Bustos, també del club Night Running. En la prova també de 1500 del Machal, de Palamós. Un altre que també serà en aquesta prova és Víctor Corrales, el platges de Castelló d'atletisme. En la prova dels 5.000 metres, Illas Fita, del club Futbol Club Barcelona. També en la prova dels 5.000 metres serà Alembayahu Bejaer, de atletismo Huisquilla. També en aquesta prova dels 5.000 metres, Jesús España, de Valdemoro Go Fit. En la prova marató estaran Javier Guerra y Carles Castillejo. Els dos pertanyen al club d'atletisme Adidas. En la prova 1.100 metres valles estarà Gidiel Contreras, del club d'atletisme Platges de Castelló. En la prova 3.000 metres obstacles hi haurà 13 atletes: Roberto Alaez, de Night Running, Sebastián Martos, de Night Running, com també Fernando Carro, del New Balance Team. En la prova de pèrtiga estarà Adrián Vallès, del club d'atletisme Pamplona Atlético. En la prova triple salto estarà Pablo Torrijos, del club d'atletisme Platges de Castelló. En la prova de pes estarà Borja Vivas, del club d'atletisme Málaga. En la prova de disc serà l'atleta Lois Mariquel Martínez, també del club d'atletisme Platges de Castelló. En la prova de martell, Javier Cienfuegos, del club d'atletisme Montijo. En la prova de decatlon hi haurà dos atletes: Pau Tonnesan, que pertany al club d'atletisme Tenerife Caja Canàries, com també Jorge Ureña, del club d'atletisme Colibenc. Ja en la prova 20 km marxa hi haurà diversos atletes: Miguel Ángel López, que pertany al Llano de Brujas, Álvaro Martín, del Platges de Castelló, Diego García, de Maratón. I en els 50 km de marxa hi haurà tres atletes, com són Jesús Ángel García, del club d'atletisme La Histària, Benjamín Sánchez, del UCAM Atletico Cieza, i també l'atleta Francisco Arcilla, del club d'atletisme Platges de Castelló. I ara sí parlem del que va succeir ahir en la Supercopa d'Europa, en la final. El Futbol Club Barcelona va guanyar el Sevilla en un partit molt disputat i va aconseguir d'aquesta forma la seva quinta Supercopa d'Europa. Com es preveia, el partit va ser molt renyit, atès que es van enfrontar dos grans equips amb una gran trajectòria futbolística i amb multituds a la seva esquena. Tots ells, tant el Sevilla com el Futbol Club Barcelona, han guanyat en passades temporades aquesta Supercopa. El Sevilla va guanyar la seva última Supercopa d'Europa davant del conjunt blaugrana l'any 2006, mentre que el Futbol Club Barcelona va guanyar la seva última Supercopa d'Europa, sense comptar-la d'ahir, a l'any 2011. El Barcelona va estar superior en els primers minuts. En la primera part va ser superior, però ja en les segones va ser al revés. El Sevilla va demostrar també que és un gran club i va fer una segona part on va dominar des del principi de la segona part fins al final. Finalment es va forçar la pròrroga i, com es comentàvem, en els últims minuts de la segona part de la pròrroga marcava de nou el Futbol Club Barcelona amb un gol que era obra de Pedro, que feia el 5-4 definitiu. D'aquesta forma, el conjunt culer, el conjunt entrenat per Luis Enrique, aconsegueix la seva quinta Supercopa d'Europa. Bé, i parlem dels gols que varen haver. Per part del Barcelona, els golejadors varen ser dos gols de Messi, també van marcar Rafinha, van marcar Luis Suárez i també va marcar Pedro en l'afegit de la segona part de la pròrroga. Per part del Sevilla marcava Eiber Bàndega en el minut 3 de partit, i en la segona part José Antonio Reyes en el minut 57. També Kevin Gameiro marcava de penal en el minut 72 del partit, i el quart gol del Sevilla va ser obra de Keyen Konoplyanka, que marcava en el minut 81. I com sempre és moment per a fer un repàs de les portades esportives. En deixa el dia d'avui, aquest dimecres, dia 12 d'agost. El Marca obri parlant del Futbol Club Barcelona, un superheroi nomenat Pedro. Guardaespaldes Casemiro també és el que titula. Per la seva banda, la Gaceta de l'Esport parla del derbi Garico d'Oro. Milan e Inter s'enfronten.
El Mundo Deportivo parla de Pedro, que va a ser el que va a fer que el Barcelona guanyarà ahir la Supercopa d'Europa i aconseguirà la seva quinta Supercopa d'Europa en la seva història del club. I finalment el diari Esport parla de supercampiones, dona gràcies a Pedro per el quint gol que va marcar i també parla de com es va disputar la gran final de la Supercopa d'Europa entre dos grans conjunts a nivell nacional com són el Futbol Club Barcelona i el Sevilla. Anem a més informació esportiva a nivell nacional i internacional i comencem amb el Real Madrid. Acord Ramos-Real Madrid fins a l'any 2020. Es signarà aquest proper dilluns. Només falten flecos jurídics per anunciar-li oficialment. L'ampliació s'edificarà en un acte que es farà el proper dilluns dia 12 d'agost en l'antempalco de l'estadi Santiago Bernabéu. Altres temes pel que respecta al Real Madrid no hi haurà cas Pepe. El central portuguès renovarà amb el Madrid fins l'any 2017. Bé, tanquem l'actualitat esportiva a nivell nacional i internacional i ho fem parlant d'una penya madridista. Hi haurà una penya madridista a Las Vegas, 11ª en els Estats Units d'Amèrica. S'unirà així a la de Los Ángeles, Miami, Chicago, Atlanta, Texas, Boston, Nova York, Nueva Jersey, Washington i North California. I d'això arribem quasi ja a la fi del Parlem d'Esport del dia d'avui. Ho fem escoltant música com la que ens porta Mira què passa. La cançó amb la que s'acomiadem s'anomena Ricky Calavera. I escoltant aquesta cançó de comentar-vos els partits amistosos que van disputar ahir. Murcia-Hércules, empat a 0. Ponferradina-Racing de Santander, que va guanyar el Ponferradina per 2-1. Unió Esportiva Logroñés Huesca va concloure amb empat a 1. I Mallorca-Levante va guanyar el Llevant per 0-1, amb un gol del Llevant que va ser obra d'Ivan López. En el dia d'avui també hi haurà partits de pretemporada, partits amistosos. A les 5:30 de la vesprada, Kekira contra Panathinaikos. A les 6 de la vesprada, Numancia Eibar. A les 8, Real Sociedad Panathinaikos. A les 8:30, Alcoyano Murcia. També a les 8:30, Toledo Leganés. A les 9:15, Vicenza Cievo. A les 9 de la nit, Virtus Centella contra Sant Naporia. I a les 10 de la nit, Unió Esportiva Las Palmas contra Tenerife. I també a nivell de seleccions hi haurà partit amistós en el dia d'avui perquè respecta les seleccions sub-21. A les 9 de la nit es disputarà el partit Hongria-Itàlia. I amb aquests partits de pretemporada amistosos tanquem per avui. El deixem amb la cançó Ricky Calavera que ens la porta Mira què passa. El recordem que tenen més informació esportiva a la nostra direcció web en actualitatdiaria.com com també en la nostra direcció de Twitter @es_esportiva. Gràcies, descansen, adeu. Hermano, no es para que los bailes agarraditos de la mano. Reggae mexicano, para que lo escuches, hermano. No es para que los bailes agarraditos de la mano. Ole, dame guacamole. Hermano, no es para que lo bailes agarradito de la mano.